Ei, hola, bon dia. Episodi de lluita, I m'ha agradat, tot i que acaba una mica crític, No pinta bé per l'Eren. He de dir, però, que si pogués triar, preferiria un estil de lluita més semblant a karate o taekwondo, saps? Que hi hagin com patades voladores i coses així. Però clar, entenc que són titans i l'agilitat no deu ser el seu punt fort. Ara, és el mateix patró de sempre, I m'està començant a cansar. El típic de l'Eren pot guanyar, no sé què. L'Eren pensa, sí, guanyaré. És que ja ho veus a venir, ha passat no sé quants cops. Espero que l'Eren se'n surti d'alguna manera, perquè si aquests dos s'emporten l'Eren, vull dir, poden fer el que volen, amb l'humanitat. Sí, perquè també s'emporten l'Ymir i una altra persona que no sabem qui que jo crec que és un titan secret que encara no ho sabem. I en Connie baixa de l'hort. Surt allà superpreocupat. Que en Reiner i en Bertolt no tenen equipament. Connie, sisplau, centra't, sí, estigues atent, tothom ho sap. I ningú li diu, Per la Mikasa, un dia més a l'oficina. O sigui, no sé com s'ho fa, té un flow increïble. I, tant tu, hi va haver-hi una lluita Mikasa-Annie. I no en sabem res. Només ens han dit què ha passat, però ni ha començat. Vull saber com s'acaba, que com dena, no em deixis a mig. Evidentment que ha de guanyar la Mikasa, però claríssim, Vull dir, sí que l'Annie tenia bona tècnica, però, sisplau, esperem que l'Eren se'n puguin sortir. Ho veurem al següent episodi, suposo. Vagi bé.